sí, pero voy a llevar el juego. Que és una mica la imatge de la senyal d'estiu que anem prenent tots els al·lutins que volen fer d'ambaixador i et regalem també un llibre. Ah, un llibre, gràcies. Perquè puguis explicar a tothom què és el món, eh? És un llibre de regles de públic i són fotografies de la nostra ciutat, eh? Carai. El Carme, bueno, tot el antic, no? A Cambridge sempre portaré un lot al fons del cor. Malgrat la distància i les meves investigacions sobre forats negres, mai no es perden les arrels. La bellesa de la comarca sempre serveix d'inspiració per fer nous descobriments. No hem de perdre mai la il·lusió d'explorar el desconegut en el nostre llarg camí que suposa l'aventura de la ciència, on la fita final és comprendre l'univers. Molt bé, home, molt bé. Un aplaudiment, eh? Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies. Espero que ens puguis fer arribar les teves opinions. Clar, i estaré encantat de fer-ho. Que ens diguis què et sembla que hem de fer a Olot, què és el que podem millorar, i bueno, ja fins que em veig en algun moment tens oportunitat. Clar, quan em van trucar i em van dir a veure si podia venir aquí a l'Ajuntament a conèixer això que l'alcalde em volia rebre i així, doncs clar, no sabia gaire què dir, perquè la veritat és que no m'ho esperava. I bé, doncs no sé, també... Estava content, doncs, perquè després de la xerrada, allò parlant amb la gent, doncs bé, malgrat que pugui ser un tema difícil, sobretot per la gent que no en sap res, doncs bé, estaven contents de com havia anat i així, i això és òbviament una gran satisfacció, i també és una gran satisfacció poder representar Olot des de Cambridge. El més important és que siguin olotins que resideixin lluny del nostre territori, perquè ens interessa la seva opinió. Evidentment, doncs, és més fàcil que acabem trobant persones que, a més, en el terreny professional destaquin, com en Pau, que està portant una investigació molt interessant a una universitat del prestigi de la Universitat de Cambridge, i per tant això també afavoreix que els nombrem ambaixadors, però tampoc és imprescindible que tinguem professors, sinó que volem l'opinió d'olotins que des de lluny mirin la nostra ciutat i ens diguin, doncs això ens sembla que va bé, i especialment això ens sembla que no va bé, o ens aportin, escolta, doncs aquí Montoya Vic fan tal cosa que llavors pot ser interessant pensar-la per implantar-la aquí a Olot o per adaptant-la, doncs que també pugui servir pels olotins. Tenim un programa que es diu Consensos, que és un sistema públic des de l'àmbit públic, des de l'administració, és un sistema d'intercanvi com un Facebook, per dir-ho així, però des de l'àmbit públic, des de l'administració. Doncs a través d'aquest sistema del Consensos nosaltres anem posant propostes, els anem passant totes les notes de premsa de l'Ajuntament, els estem passant articles, els estem fent preguntes de vegades si hi ha algun tema en concret, i llavors doncs, la relació és a través de la xarxa. No descartant que si un dia és possible els poguéssim reunir tots aquí a Olot, seria una gran festa i ens agradaria molt. Però bé, de moment el que fem és això, és compartir, ens fan arribar comentaris, ens fan arribar alguna opinió de coses que ells, a través de la seva família que resideix aquí, o a través del que sigui de la premsa, se n'han assabentat, i jo crec que és positiu, ens ajuda a anar tinguent una idea de com va la ciutat, cap a quines altres iniciatives podem treballar, i sincerament penso que ells també fan una bona feina, perquè il·lusionats com estan segur que parlen bé d'Olot, que això no costa gaire parlar bé d'Olot, però val la pena doncs, també que de tant en tant persones d'aquesta influència, no? Que el que explicava ara en Pau, no? Com un college d'aquests anglesos un dia doncs, es faci una xerrada entre els membres i ell els expliqui com és la nostra comarca i la nostra ciutat, està molt bé.